Amb un lirisme contingut, La vida lliure ens mostra, a través de la mirada d'una nena, un món màgic, que és el món d'una illa, el 1918, on acaba la Primera Guerra Mundial i arriba una grip molt forta, i a través d'això els nens viuen tancats amb una granja, amb el seu tiet, i amb les seves escapades que fan mentre el seu tiet treballa, descobreixen una platja on hi ha un personatge misteriós, que és el Rom, que és un personatge una mica que s'assembla al John Longsilver de l'Illa del Tresor, i és un personatge molt especial. En aquesta platja arribarà un vaixell on hi ha una dona que ve de nord enllà, i la Tina es queda enlluernada amb la seva imatge i li recorda la seva mare i el que a ella li agradaria fer, la vida lliure.